després de consultes amb personalitats i grups independentistes o nacionalistes dels 5 territoris de la nació catalana, després de consultes vam veure que s'havia d'engegar un moviment primer d'estudi, d'alguna manera de recerca de fonts jurídiques sobre la forma d'organitzar una consulta d'autodeterminació que pogués arribar a ser rebuda i presa en coneixement en un primer temps per la comunitat internacional, però al conjunt de la nació. Això era a quin moment? Això era cap als anys 1998, l'any 2000. L'any 2000. No només perquè ens semblava insuficient considerar la nació a l'estricte Principat de Catalunya, sinó perquè ja vam començar a pensar, i ara s'està verificant, aquest any 2001 s'està verificant, aquest any 2009 s'està verificant del tot, vam començar a pensar que intentar o dur a terme l'autodeterminació del poble català a través del Parlament de Catalunya tenia greus inconvenients, que exposarem ara, com per exemple el primer, que s'utilitzaria el cens estadístic de població, que és així com s'utilitza a l'estat espanyol, a diferència de la República Francesa, que el cens electoral no és exactament el cens de població, no és d'inscripció lliure, com a la República Francesa, sinó que és d'inscripció automàtica i d'ofici pel fet de viure en un poble o ciutat. Amb la qual cosa votaria a l'autodeterminació tota la població, contràriament al que determina els dictàmens del Tribunal Internacional de Justícia de les Nacions Unides a l'Haia, que recomana que en els vots d'autodeterminació ha de votar el poble, ha de ser consulta del poble i no el conjunt de la població. I així es va fer, entre altres llocs, al Timor de l'Est, en aquella època que estàvem començant a estudiar precisament. L'altre inconvenient, i molt greu, és que suposant que es tirés endavant i que sortís bé, malgrat la participació i la consulta a tot el conjunt de la població, encara que només fos només el Principat, seria suficient una votació al Parlament espanyol per invalidar aquesta convocatòria de consulta d'autodeterminació i aquest resultat de la consulta, i l'estat espanyol podria comunicar aquesta oposició al conjunt de les cancelleries i governs del món, amb la qual cosa els governs del món es troben lligats per un principi de dret internacional que és el no interferir en un afer intern d'un estat, en casos d'intents de secessió, com seria i com és el nostre cas. Per tot això, semblava aconsellable crear un afer extern a l'estat espanyol. Amb això ja sortíem del simple Parlament del Principat, ja podíem anar a tots els territoris de la nació, incloent-hi Catalunya del Nord, i creant, mitjançant un cens d'inscripció lliure d'aquells que se senten membres de la nació catalana i no senten una altra nació com a pròpia, una manera molt democràtica de fer un cens de població, un cens electoral per un vot d'autodeterminació, creant, doncs, una unitat nacional, presentant-la a nivell internacional, que no té representació política ni tan sols a l'interior dels estats, perquè no hi ha cap organisme que representi ni davant de l'estat espanyol, ni a l'interior de l'estat espanyol, ni a l'interior de l'estat francès, única i exclusivament la nació catalana en el seu conjunt, i a l'interior dels territoris de la nació catalana, única i exclusivament el poble subjecte del dret d'autodeterminació, perquè amb una consulta d'autodeterminació s'ha de consultar el poble que no té estat, i no anàvem a consultar la part de població que és poble espanyol o poble francès que ja té un estat. No li anàvem a preguntar si volia un estat, puisque ja en té un. Va ser difícil difondre aquesta idea, no? La gent no era preparada o com... Va progressant lentament, malauradament, però estava previst en les nostres previsions, formava part de les nostres previsions, va progressant amb els desenganys, amb les preses de consciència de la realitat, recentment, quan el Parlament de Catalunya
confessa declarar-se no habilitat per admetre a tràmit una iniciativa popular per convocar un vot d'autodeterminació. Per tant, els fets ens han donat la raó que ja sabíem fa 10 anys. Hi ha una pàgina web des de la qual es pot fer les inscripcions, s'ha d'aportar una contribució, una mena d'impost, perquè estem creant un mini-estat, una mínima expressió d'un estat català, que només no té cap ministeri, però només té una oficina, l'oficina del cens. I aleshores s'ha de fer unes contribucions, i això es fa a la pàgina web les 3 www.nació-catalana.org. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.